És Nadal, és Nadal. Com m'agrada i quina màgia té. M'encanta viure'l al meu estil. Enguany, tot per l'aire. No diuen que s'ha de gaudir cada instant com si fora l'últim? Vinga, doncs en marxa! Per a fer-lo especial li posaré una miqueta d'arbre ecològic de Nadal amb molt de flow. I el meu Betlem de tota la vida amb un toc personal. I enviaré felicitacions a qui més estime. També un bon sopar amb les amigues de tota la vida. Tot controlat. Bé, potser no tant. Ai! Se'ns n'ha anat de les mans! I afig una carta als Reis Mags, a 4 mans amb els xiquets, a veure si enguany cau el piano. Ració de llums, doble de xurros, una de pista de birles, un intent de patinatge sobre gel i un jersei lleig, aquell que vaig jurar no tornar a posar-me. La funció del meu fill, vestit d'ovella número 3, esquivar l'embús d'eixida. Missió fallida! I portar bòlic a la perruqueria. I enguany, gir de guió. El sopar de la nit de Cap d'Any el preparem la Ia i jo. Ah, el més important, ajudar els altres, que fa molta falta. I un record per als que ja no estan, però que sempre m'acompanyaran. Què més, què més? El tio Jaume, indispensable, que en un 3 i no res fa un comboi. I per a rematar, un supervestit. Un de ben lluïdor per acomiadar l'any. Perquè la nit és nostra. Sí, cadascú posa al seu Nadal el que vol. No hi ha una recepta perfecta, però amb alegria, que sempre paga la pena. Celebra el Nadal al teu estil.